dirá sector intervención, o dirá hacer un concepto o intervenir, o hacer una aportación, o para alguna otra, introducir alguna otra punta, que no sea tocar. ¿Vale? Entonces. ¿Y después? Ah, muy bien, Alicia. Y después tenemos una sorpresa que se va a donar mitjançant un amic, un company també de comunista, el Javi, que té un amic que és autor, escriptor i cantautor també, valencià, que es diu Toni Carrión, i que ens farà una presentació d'un llibre de contes que es diu Cuentos de l'Agua. I com cantautor també tindrem la sort de sentir-ho aquí fent una interpretació d'alguns temes que estan en el seu repertori. O sigui que tenim un vermut roig, una inauguració d'un vermut roig bastant interessant. Molt bo. Així que, bueno, ens deixem aquí. Li passo la paraula a Jordi i comencem.